somriure amb la família i els amics. La G de ganar, porque creo que significa pues eso, la superación y a nivel deportivo, pero también personal. Desconectar. La nieve hace que me olvide de la rutina, del estrés, del trabajo. Llibertat, evadir-me de tot i fer el que més m'agrada. Il·lusió, per un futur ple de neu i d'esquí. Velocitat, sento la mateixa sensació a la neu que quan vaig en bicicleta. Records, molts records. La neu per mi és tot. Natura, la sensació d'esquiar amb tota llibertat. Un record, doncs, el dia que vaig veure i vaig poder gaudir de l'entorn que estic. He guanyat 4 carreres a Gran Valira i a la meva habitació tinc les 4 copes que he guanyat. La Total Fight l'any passat a Gran Valira. La neu em recorda l'infantesa, moments entranyables on anava esquiar amb el meu germà, amb tota la meva família. Era un moment de gran conciliació familiar. Al tom de què? Al tom de lo que és l'esport nacional, que és l'esquí. Haber podido esquiar con mis hijos y con toda mi familia. La buena restauración en pistas. Els entrenaments amb l'equip. Felicidades por 10. Felicitats per 10. Felicitat Per 10. Felicidades por 10. Felicitats per 10. Felicitats per 10. Felicitats per 10. Felicitats Per 10.